L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. És important sempre estar ben informat. Jo no m'imagino que demà ningú d'aquest poble no vagi a buscar qualsevol diari, qualsevol revista que pugui il·lustrar amb fotografies el que estem vivint aquesta tarda aquí al País Quilòmetre Zero, aquesta festa de l'Anunci. Exactament, Laura. Demà no només la premsa local, la premsa jo crec nacional farà ressò d'aquesta festa perquè no és per menys, però sí, aquí a la localitat de Morella, també a la comarca, sabem que se'n farà un ressò especial, podem dir-ho. Per exemple, veiem aquí un munt d'informació. Tot un seguit de publicacions. Tot un seguit. Escolta'm una cosa, quina és la publicació que destacaríem de la zona? Perquè sempre destaquem alguna altra. Clar, aquí n'hi ha unes quantes, però potser podríem destacar, per exemple, el Temps de Franja. Temps de Franja n'és una, tot i que també n'hi ha d'altres que també es farien ressò i que la gent aniria a buscar aquella fotografia, no, Alba? Clar, sí, a banda de les xarxes socials, que ben segur demà les xarxes socials estan plenes de fotografies, aquí podem veure també al setmanari Notícies o a comarquesnor.cat, evidentment. Quina és la fotografia que tu faries per il·lustrar aquesta festa? Per il·lustrar aquesta festa, una foto teva amb confeti. Meva? No. Clar, una pluja de confeti. Una pluja de confeti amb una persona, clar, no? Sí. Dic teva perquè ets el cas perfecte. És una persona de fora que ha vingut aquí i crec que s'ha integrat a la festa com la que més. Escolta'm, integrats a la festa que n'estem i sobretot fent-nos ressò del que les capçaleres, del que els diaris demà portaran en portada, que serà aquesta festa probablement. Tot això, el que dèiem, temps de franja aquí a la zona, gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ja sabeu que els del País Quilòmetre Zero ens agrada estar informats amb la premsa del territori i, Sílvia, si venim aquí al Baix Camp, tenim unes quantes capçaleres que no ens podem perdre. Que hem de repassar. Jo t'he de dir que la primera que he anat a agafar he tirat cap a casa, Canal Reus Televisions del Baix Camp, doncs jo m'he quedat amb Revista Cambrils, tot un referent, el mitjà de comunicació més important d'aquesta vila marítima que encapçala Lluís Rovira, i escolta, doncs jo us la recomanaria. I tant que sí. Què més tenim? Tenim moltíssimes altres coses. Estem parlant de Cambrils, que també hi ha a revistacambrils.cat, per aquells que ho vulguin veure en la versió digital, però també tenim aquí amb nosaltres, per exemple, l'Ofloc, que és de Riudoms. Molt bé. A Riudoms també hi ha l'OM. L'OM, el tenim per aquí, l'OM, també. Tenim per aquí, Una revista de Riudoms. Tenim l'OM i l'Ofloc. Serien dos de les propostes d'aquest municipi. Però en tenim més. Quin tens a les mans, tu? Doncs mira, jo he escollit el Replà, aquesta revista també històrica de Vinyols i els Arcs, on ens explica absolutament tot el que passa en aquell municipi. Com d'important són aquestes revistes, Rosó, per estar al dia del que passa en aquests pobles? Jo les considero bàsiques, perquè són aquests elements que tenen cada municipi per poder dir, mira, m'assabento de tot el que passa, puc comentar-ho també amb els veïns. És la millor manera d'estar informat del que passa als municipis, que això a vegades, si no, no s'hi arriba de cap altra manera. I una altra que avui no tenim aquí en paper, diguéssim, però que també hem de tenir en compte, que és l'Ocollet del municipi de Colldejou. Serien totes les capçaleres d'aquí del Baix Camp. Doncs repàs fet, ja el tenim. Gràcies, com sempre, a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. En un escenari idíl·lic com aquest, jo crec que això de llegir una mica la premsa comarcal és fantàstic. Relaxa moltíssim. A no ser que no siguin notícies no gaire agradables. A veure, també ens hi podem trobar, l'actualitat, si parlem d'actualitat, és el que té. I l'actualitat a la demarcació de Girona, ja sabeu, que ens arriba gràcies al Diari de Girona. Tots aquells que el vulguin gaudir, aquí la mar de bé, ho poden fer amb la seva versió en paper, i aquells que prefereixin fer-ho amb una tablet o des de casa amb l'ordinador, doncs també ho poden fer a diaridegirona.cat. Si anem a l'Empordà, trobem més cosetes. Clar, tenim també l'Escalenc, sí. Tenim el Figueres.com, sí. Que també és a nivell local, però que també té algunes notícies que parlen a nivell comarcal, i a part també tenim l'Info Junquera, que també ens parlarà una mica de les novetats, les notícies que hi ha a la Junquera i de les notícies que hi ha aquí a l'Empordà. Aquestes dues últimes capçaleres en versió digital, i en tenim més en paper, perquè si fixem aquí a l'Empordà, tenim Setmanari de l'Empordà,
que el tenim aquí, I l'Hora Nova. i l'Hora Nova, que també els trobem a Setmanera de l'Empordà, seria empordà.info, i l'Hora Nova seria horanova.cat. Per tant, tots amb la seva versió digital, i escolta, la mare de bé per passar uns dies d'estiu, Dani. Perfecte. Dani, que ja li canvio el nom. Canvies el nom. Deu ser el mar. Deu ser això, deu ser el vent. Tot això, gràcies, com sempre, a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. A veure, Mar, és el que diem. Avui estem al Festival Internacional de Teatre Amateur d'aquí a Girona i com no pot ser d'una altra manera... el Diari de Girona. Diari de Girona, que ens informa de tot el que passa al festival. Com, per exemple, senyores i senyors, atenció, Aquí la fotografia... Déu-n'hi-do, com es va omplir? Ahir al Teatre Municipal ens ho comentava en Martí ara mateix, Sí, a més tots amb les màscares, que és significatiu de l'edició d'enguany. Ja ho deia, en Martí, aquesta companyia, en aquest cas el Mirall de Blanes, que va ser l'encarregada d'inaugurar aquest FITAC que aixecava el taló a Girona ahir al vespre per aquesta 17a edició. És una de les notícies que ens porta el Diari de Girona. Sí, perquè està al dia, de fet també ens explica una mica tot el que ha passat al Pantà de Susqueda, que està en actualitat pura i dura. Notícies que ens arriben, també la previsió dels hostalers gironins arran dels atemptats de Barcelona i Cambrils, és un altre dels titulars que encapçala aquesta capçalera de la demarcació de Girona, però més enllà de l'actualitat amb el Diari de Girona tenim altres revistes. Sí. Tenim La llum i guia. Caçà de la Selva. Caçà de la Selva. És una de les altres propostes que ens arriben, en aquest cas, com ens agrada, Mireu, obrim i ens surt la festa major. Festa major, sí, ens agrada molt a nosaltres, Això és fantàstic. Sempre que podem hi anem. Propostes de tota mena. Propostes culturals, també, sí, no? I en tindríem una altra, també en versió digital, que el Diari de Girona també és diaridegirona.cat, i també caçadigital.cat, que seria una altra de les capçaleres que hem de tenir en compte aquí al Gironès i a la Selva. Mar, jo crec que podem seguir mirant una mica què més portem al Diari de Girona. Gràcies tot sempre a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. A veure... L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. I, Clàudia, en aquesta festa que viatge cap al segle XVII, en aquella època no eren tan afortunats com nosaltres ara per estar ben informats i per tenir sobretot la informació més propera a casa nostra, no? I tant, perquè la comarca d'Osona sí que, per exemple, podem presumir de tenir premsa local i bona premsa local. Si et sembla, comencem. Comencem per el 9-9. El 9-9 és el diari comarcal, és el diari de tota la vida. Abarca les comarques d'Osona i el Ripollès, per tant, podem dir que la informació és general i completa. Parlem de política, parlem de societat, parlem d'economia, parlem, com no podia ser d'altra manera, de cultura. Hi ha la secció del calaix, que el calaix és una secció molt curiosa perquè explica coses curioses de la gent, de la vida de la gent. També tenim el Torelló, que és el diari del municipi de Torelló, on els torellonencs poden conèixer el dia a dia del seu municipi, una cosa que està molt bé. Tenim el Tots, també, que és la revista dels hostalets. Allà podem conèixer, per exemple, les seves propostes culturals, turístiques, per tots els gustos. Allò que ens interessa, el que tenim més a prop. I tant. Després, qui més tenim? Tenim el 855, és la revista de Sant Quirze de Besora. Doncs, bueno, ja es veu que és una revista gruixuda, per tant, això ja ens indica que és una publicació completa, també. Seguim. Tenim un munt, Tenim el portal de Centelles. És de qualitat aquesta publicació, també. Veiem una fotografia preciosa, a la portada. Preciosa, com és un municipi molt maco, Centelles, i de fet hi passen moltes coses, perquè Centelles sembla que no, i és un municipi on hi passen moltes coses i s'han d'explicar. I què ens quedaria? Doncs ens quedaria l'Espiga, que és la publicació de Call Atenes, i, com no podia ser d'altra manera, on som? Doncs Taradell, que segurament ja sabem que a la propera edició ja sabem potser de què parlarà. Segurament de la festa del Tocassons. Totes aquestes capçaleres gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció.
Ja sabeu que des del País Quilòmetre Zero ens agrada, com sempre, repassar la informació que ens apropa les capçaleres de la premsa comarcal. Tenim amb nosaltres avui aquí a l'Alt Empordà, Miquel, demarcació de Girona, podríem dir, tenim com sempre Diari de Girona. Diari de Girona. És el típic. Sí, sí. A veure, avui els diaris, la informació està bastant enfocada a tot el que ha passat a nivell esportiu el cap de setmana. Home, és dilluns i és normal, no? A veure, el Girona encara porta cua. El Girona va guanyar el primer partit a primera divisió contra el Màlaga dissabte, però se'n parla naturalment i em sembla que durarà per tota la setmana, perquè aquesta setmana que ve, aquesta setmana no hi ha lliga perquè hi ha selecció i segurament durarà tota la setmana. I també d'esports, per exemple, hi va haver-hi la victòria que el Figueres es va imposar en aquest duel comarcal al Palamós per 2-0. Vull dir que els esports són els que manen bàsicament els diaris. L'actualitat, sobretot també aquí a nivell de demarcació de Girona. D'altra banda, tenim també el setmanari de l'Alt Empordà, seria una de les altres capçaleres que trobem aquí a l'Alt Empordà, també es pot veure en format digital a empordà.info i un dels altres que tinc aquí, Hora Nova. Hora Nova, correcte. I a nivell local, per exemple, aquí a l'Escala, nosaltres tenim la nostra revista, és l'Escalenc, naturalment. Sí, aquí del una revista municipi, que és bimensual, cada 2 setmanes, doncs, amb tota l'actualitat de l'Escala, amb reportatges molt guapos, us la recomano. La gent de l'Escala la coneix, s'hi abonen i la tenen i els hi porten a casa seva. Que arribi el cafè i allà on vagin. Quan torna a sortir? Setembre, ara? El mes de setembre toca. Hi ha els mesos de juliol i agost que ja ha sortit, ara sortirà el mes de setembre un nou número. I a nivell municipal tenim alguna altra cosa? També a la Jonquera, a nivell internet hi ha infojunquera.cat i també a Figueres, figueres.com, també a nivell digital. Doncs a totes aquestes són les capçaleres que ens apropa l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.